Bé, bona tarda a tothom. Vinc a parlar en nom del Casal Popular a l'Esquerda. És circumstancial, però sempre la cultura és allò que queda últim o que la gent pensa que sempre es pot estalviar. Intentaré, a través d'explicar molt breument, perquè ja portem bastanta estona parlant i segur que teniu fred i esteu cansats, que la cultura no és un luxe, que la cultura també és necessària i que en una ciutat i en uns països els catalans com els nostres cal una cultura que reivindiqui, una cultura que qüestioni, una cultura que ens ho faci passar bé i una cultura que ens agiti una mica les consciències. El Casal Popular a l'Esquerda neix aproximadament fa uns 7 anys, neix d'un grupet de gent que havia participat a l'ocupació de Can Calet, neix també d'una gent que havia estat a l'Assemblea de Joves de Granollers i també d'una gent que havia estat a la Plataforma Activa Juvenil. Actualment estem en el carrer Enric Prat de la Riba número 31 i ens definim com una entitat sense ànim de lucre que treballa des de l'agitació cultural i que esdevé un espai de trobada. Diem que treballem a l'agitació cultural perquè pensem que cal aquesta cultura que us deia, una cultura que no només faci art per l'art, sinó que pugui, a la mesura del possible, donar una mena de diàleg, tenir una mena d'impacte en la persona que rep aquest art. I no només l'art, sinó tota una sèrie d'elements que conformen la cultura, perquè la cultura ho és tot, i és per això que intentem no només de fer concerts, no només de fer recitals de poesia, no només de passar doncs, pel·lícules o el que sigui, sinó que també intentem de fer xerrades temàtiques, algunes de les quals doncs, han sigut d'alguns temes dels que s'han parlat per aquí. Intentem també de treballar conjuntament amb altres entitats. En definitiva, estem intentant de crear un calendari continuat i alternatiu aquí a la ciutat de Granollers, una ciutat que es caracteritza pel gris, no només a les places, sinó a les mentalitats de la gent i també perquè moltes de les seves entitats, aquestes entitats culturals, fan festa, la fan i la fan molt bé, però sovint s'obliden de reivindicar que allò que estan fent també és crear ciutadania. I nosaltres no només treballem tot això per crear aquesta alternativa a la ciutat, sinó que ho fem també per construir o ajudar a enfortir l'opció de l'esquerra independentista tant a Granollers com a la comarca i evidentment als països catalans. Nosaltres entenem l'esquerra independentista com un moviment social que a través de la construcció de la unitat popular ha d'aconseguir o ha d'assolir la independència, no només territorial sinó total, el socialisme, perquè realment les institucions que decidim que ens governin estiguin pensant en una majoria, i la reunificació dels països catalans, perquè els països catalans tenen molta història, tenen molta realitat i ho sabeu de sobres, tant al País Valencià com a les Illes Balears i com que també a la Catalunya Nord s'estan fent atacs continuats, molt evidents, que segurament tenen molt clar aquests atacs que realment existim. Estic anant ràpid perquè penso que tothom estarà una mica ja amb el cap bastant ple, però sí que finalment volíem dir que donem suport a la CUP en tant que és l'organització política de l'esquerra independentista que pot representar a les institucions actuals la ruptura necessària amb el sistema capitalista, amb els estats espanyol i francès, i sobretot també donem suport a la CUP i des de l'esquerra en concret perquè recullen el seu programa polític que la cultura, com deien al principi, no pot ser un luxe, ha de ser part de l'alliberament social i necessari, i sobretot també perquè pensem que a través de l'assemblearisme, que a través del treball al carrer, que a través de participar els membres de la CUP en altres moviments socials, és l'única manera que entre tots puguem canviar aquest sistema que creiem, i crec que avui s'ha fet bastant evident amb tots els temes que s'han anat parlant, està agonitzant, obsolet encara no ho està, però està agonitzant, i que si no canviem, pensem que nosaltres ho patirem, però sobretot la gent que vingui darrere nostra encara ho patirà més. Res més, moltes gràcies i endavant.